Borriana és una ciutat amb més de 1.200 anys d'història. Al llarg i ample del terme s'han assentat civilitzacions com els ibers, els romans, els àrabs o els cristians. Molt probablement, atretes per la fertilitat d'aquestes terres que des de fa més de 1.000 anys es reguen gràcies al riu Millars. Pel terme transcorren dos rius, l'Anna o Sec, que passa per la ciutat, i el Millars, que ho fa pel nord, fent front amb Almassora. Borriana és filla del Millars. La història, el desenvolupament, la riquesa i la vida li la deu a aquest riu bondadós que sempre s'ha portat molt bé amb els borrianencs. Crec que la creació del Consorci és una bona iniciativa perquè recupera i li dona vida a una part del riu i a unes característiques del riu, que són ecològiques, de paisatge, de fauna, mediambientals. Això està molt bé. El paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars atresora jaciments arqueològics importants. El més destacat és Vinarragell, ubicat a la desembocadura. És el primer on es van descobrir estructures i ceràmiques fenícies. És un assentament del període del ferro antic, encara que ha tingut més de 3.000 anys d'ocupació i una barreja de cultures extraordinària. Les primeres excavacions són de l'any 1968. Avui, les restes de Vinarragell s'exposen al Museu Arqueològic de Borriana. El tram final de la desembocadura del Millars s'ubica a la punta nord del terme de Borriana. Seguint la línia de costa, està a poc més de 4 quilòmetres del Grau i d'altra zona humida important, com és el paratge natural municipal del Clot de la Mare de Déu, lloc on desguassa el riu Anna o Sec. La desembocadura del Millars és paisatge protegit i zona d'especial protecció per a les aus, d'entre altres figures de protecció. Un dels entorns més destacats és la Gola Sud i la platja que l'envolta per la seva importància ecològica natural. El Millars, per començar, és el que ha construït Borriana pràcticament. La platja de Borriana la devem a l'aportació de rius com el Millars, el riu Sec en menor mesura, però especialment el Millars. És una zona prou menys transitada millor que l'altra banda i que és, per tant, més salvatge i més inaccessible i on els animals estan més tranquils. Ara també s'ha iniciat fa poc el tema de l'ornitoturisme, que és un turisme de qualitat i molt respectuós amb el medi ambient. Per a la pesca també, comentaran, m'imagino, també és molt important aquesta aportació d'aigua. La Gola Sud atresora una fauna molt variada al llarg de l'any. Per exemple, a escassos 100 metres de la Mediterrània, en la riba dreta de Borriana, s'han localitzat llúdries, uns mamífers que són bioindicadors de la qualitat de les aigües i l'excel·lència del paisatge. Un altre animal emblemàtic és el gall de canyar, una au bellíssima que va estar a la vora de l'extinció, però que avui en dia compta amb unes poques parelles criant als senillars de la Gola. Un habitant alat il·lustre que de tant en tant visita les goles és l'àguila pescadora, una rapinyaire especialitzada en la captura de peixos fent servir les seues urpes esmolades. Per la platja de la Gola, o també anomenada la Pola, corrinya amunt i avall el corriol menut, un xicotet símbol del riu i de la mar que ha triat aquesta zona per aniuar. Precisament, aquesta costa de Cúdols està catalogada com a platja natural protegida de nivell 2 en el Pla d'Acció Territorial de la Infraestructura Verda del Litoral de la Comunitat Valenciana. Es tracta d'una platja important, lliure d'edificacions i capaç de garantir una connectivitat ecològica entre la mar i l'interior. La diversitat d'aus i la facilitat per a l'observació està convertint aquesta zona en un lloc ideal per a desenvolupar el turisme ornitològic familiar. Cada volta és més difícil veure el millar arribant amb aigua a la Mediterrània per la forta regulació que patís aigües amunt. A banda de les aus, els mamífers, els macroinvertebrats i els peixos d'aigües salobres, un dels grans beneficiats d'aquesta situació és el mateix Mediterrani. Les espècies autòctones com pugui ser l'adroc, l'aceitó, la sardina,
la lubina, la dorada, tots aquest tipus de peix, el moll, que és el salmonete, o sigui, se reprodueix molt més a gust en l'aigua dolça. Això és sabut per tots els biòlegs, que l'aigua contínua d'aigua dolça en la mar ajuda a la reproducció i també regenera la posidònia, que és molt important per a l'oxigen en la mar. O sigui, és sumament important que els mariners de Borriana pogueren entendre que el riu Millars és de Borriana i és de Castelló, que el riu Millars contínuament tirar aigua seria una riquesa per la mar. Això és indiscutible. Les Alqueries de Santa Bàrbara és el nucli de població borrianenc més pròxim a la desembocadura del Millars. Al llarg de la història, els seus veïns s'han aprofitat de les bondats del riu per a regar i pescar en època d'escassesa. Jo vaig començar a ratllar allà als 20 anys i anava d'estiu i alguna vegada d'hivern també, si feia bon oratge, claro. Normalment així en el riu agarràvem llisses i algun llobarró. Antes anaves un dia que fos bo i era molt difícil que no agarrares peix. Ara vas moltes vegades i n'agarres poques vegades. Va ser un llogaret important amb escola, forns de pa, carnisseries i altres serveis. Però com en altres alqueries borrianenques, l'atracció cap a la ciutat per a viure en millors condicions va propiciar l'abandonament de les alqueries. Ubicada al cor de Santa Bàrbara està el Palaciet, una xicoteta mansió enclavada en una vasta finca de tarongerars que va pertànyer a José Polo de Bernabé, diputat en el Congrés l'any 1846. Així va plantar 500 fanecades del tarongerar mandarí, o també conegut com a tangerina, en part d'unes terres furtades al riu. Polo de Bernabé va aconseguir comerciar els cítrics de la plana baixa amb França i Anglaterra. El Millars, al tram baix, acull una obra d'enginyeria hidràulica important com és l'assú de Borriana, o també anomenat de les Reballadores. La infraestructura deriva aigua pel marge dret per a regar totes les partides del terme de Borriana, excepte la dels Vintens. Però la desembocadura del Millars, tocant del terme de Borriana, no sols és un espai per a la fauna i la flora. L'educació ambiental ha estat molt present entre les xiquetes i els xiquets de Borriana. Centenars d'escolars de la ciutat han participat en multitud de plantacions d'arbres a la vora del riu. Una activitat que connecta l'educació amb la preservació de l'espai natural més important del terme municipal de Borriana. Pensem que no vivim del riu, l'hem oblidat, però si el reconstruïm en la seva vessant històrica, si el reconstruïm en la seva vessant econòmica, en la seva vessant mítica, i el dotem de sentit, el voldrem. Borriana no seria la mateixa sense el riu Millars. Probablement ni tan sols existiria. La història, el desenvolupament, la riquesa i la vida li la deu al riu. Però el Millars es troba lluny del centre de Borriana, lluny de la seua mirada, a l'extrem nord del terme. És un gran desconegut que mereix atenció perquè la desembocadura del riu Millars, entre la terra i la mar, entre l'aigua dolça i la salada, es conveix artèria vital que transporta la sang perquè no pare la vida.